El circuit Barcelona Orientació en Xarxa és una proposta del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona pensada per realitzar una competició de curses d'orientació davant la situació actual de pandèmia provocada per la Covid-19. Aquesta competició està formada per 4 curses a diferents parcs de la ciutat de Barcelona. Com participar-hi? Doncs per participar cal tramitar la licència en xarxa gratuïta en l'aplicació informàtica de Playoff. Una vegada tramitada la licència, és necessari inscriure l'esportista a la competició de curses d'orientació en xarxa. Cada mapa disposa d'entre 10 i 12 fites. El i les participants disposaran del termini corresponent per apropar-se al parc de manera lliure i, és clar, realitzar la cursa. Per començar, els i les participants han d'obrir el mapa que es troba dins de la plataforma i just en el moment de començar la cursa, clicar al botó Inicia la cursa. S'obrirà d'aquesta manera un formulari i començarà a comptar el temps, on apareixeran 4 imatges corresponents a cada fita. El o la participant haurà de seleccionar la correcta en cada cas. Finalment, es tancarà el formulari registrant el temps realitzat. El formulari s'ha d'omplir sempre amb el mateix correu electrònic. A l'acabar el termini de 3 setmanes es tanca la cursa i l'equip tècnic del CEP avalua i indica els resultats. Es valorarà el nombre de fites correctes i, en segon lloc, el temps emprat en la realització de la cursa. La classificació final es realitzarà amb el sumatori de les puntuacions obtingudes a cadascuna de les curses. Ah, i recorda, fer esport és segur, sa i també necessari.